que estem esperant un futbol com el puc. Aquestes escales es van començar abans de la pandèmia, 4 mesos o 5 abans de la pandèmia, ja tenien d'estar acabades i això doncs, ja veus com està, va molt atreçat. Una, perquè van venir a fer les mediacions per fer les rampes i no es van de compte que això sí era una cosa que hi tenien de fer un muro de contenció i el muro de contenció aquest ha tardat 8 o 9 mesos per fer-lo, tot el que hi ha aquí d'hormigó. Estem parlant i, bueno, i la gent ja n'està cansada. Venen a l'associació de veïns a protestar perquè han de dar la volta perquè el carrer aquest de Cases i Amigó per anar al carrer Montserrat i estan molt enfadats. Ara aquesta xerrada és perquè aquí darrere nostre ja s'han de les rampes, que no sé quan les faran, però hi ha la presentació de fer les escales i la gent els hi va preguntar als treballadors ja l'encarregat i els hi va explicar una altra història. Aquesta història ha vingut a l'associació de veïns i han tingut de venir doncs, a veure-ho i a mirar de parlar amb els tècnics de l'Ajuntament per mirar realment què és el que van a fer aquí. Les explicacions que ens van dar era que a les escales hi hauria una peça que fa 14 centímetres i d'aquesta peça hi hauria una altra plana que fa 30 centímetres. La volta és pujar les escales, es poden pujar bé perquè és ficat bé al peu. I bueno, i em van dir, jo vaig estar amb ells una hora aquí, i em van dir que si no ho veia bé, que m'anés en el carrer Solsona a veure-ho, que també ho volien fer el mateix que unes escales així. Vaig anar ahir a la tarda a veure el carrer Solsona i sí. No és que siguin una meravella d'escales, perquè molt perfectes no ho són, però estan per pujar i baixar, es poden pujar i baixar bé, que és el que realment tenim. I ara el que volem és que d'una vegada per totes que ens diguin quan estarà fet el d'aquí. Perquè si no, pues, senzillament, ja n'estem molt, molt cansats perquè tenim les rampes del carrer Cuba que cada 2x3 estan parades. Ara tornen a estar parades i aquí la gent... I ja, si tu t'hi fixes, per aquí passa la gent gran. Ara passa la gent gran que ha de pujar pel carrer Cases i Amigó amunt, de la volta aquí en el solar que aquí hi ha i per anar al carrer Montserrat. I si aquí estigues la cosa ben feta, doncs per anar a casa poden anar. De voltes també demanem una altra escales mecàniques en el passatge Rodó, perquè és un altre punt que la gent gran el fa servir per anar a l'ambulatori que el tenim a Lloreda. A nosaltres, quan ens ho van dir, pensàvem que serien de pujada i de baixada, però el pressupost no dava per més. Ens van dir que més endavant mirarien de fer de les de pujada i baixada. Com de la... ara es poden fer, perquè ara és el moment de fer-ho. Perquè si ara costen, per exemple, 600.000 euros, si ho deixem endavant i posen les escales i ho fan tot ben fet, doncs costarà un milió d'euros. I llavors la solució seria fer-les ara, les dues. La de pujada i baixada. Però que feien la de pujada ja ho sabíem, perquè si no mentirem. O jo a vegades dic, ho miren des del despatx, amb el cap sentat a la cadira, i no venen a mirar les coses aquí.